atacar, que era... Ara mateix, com sabeu, estem als albors d'una revolució tecnològica de primer ordre, sobretot com a resultat de 3 tecnologies que són disruptives, que són la intel·ligència artificial, l'automatització de processos i, finalment, la robotització. Aquests 3 elements, tot i que tenen evidents, objectius i tangibles beneficis per a nosaltres com a persones i com a societat, també representen un perill, perquè pots suposar que en 20 anys, de l'ordre d'un 30, un 35 o, en el pitjor dels casos, un 40% dels llocs de treball, tal com els coneixem, desapareguin. Com sabeu, la tecnologia de vegades té canvis molt més forts de com les societats i les persones canviem, i si això no s'ataca d'una manera proactiva, si no ens anticipem a donar resposta a aquest repte, hi pot haver un daltabaix social de primer ordre, que és el que voldríem evitar. Això va passar, per exemple, recentment en el cas de la revolució industrial, on masses de persones que venien del món rural, tant en el cas d'Europa com després als Estats Units i després a altres zones del món, emigraven a les ciutats per als beneficis estratègics que tenien a la ciutat, des d'un punt de vista econòmic, però també des d'un punt de vista de qualitat de vida en alguns aspectes, i el que nosaltres en diem els beneficis no lineals de l'agregació estratègica, que és els beneficis, el surplus, la plusvàlua que es genera quan hi ha una concentració geogràfica de persones que tenen interessos i idees similars i que poden treballar en xarxa. Perquè un dels hipòtesis que hem contrastat, així com altres investigadors, és que la proximitat geogràfica és fonamental per l'economia i en particular l'economia pel que fa a qüestions d'innovació, que encara és més difícil que l'economia usual.